matí a la piscina. Quieta, que trauré la samarreta. Gràcies, mama. Mama, no m'hi veig. Espera, que t'ajudo. Que difícil. Ei, mireu, porto ulleres de sol. No us encanteu, nenes? Vinga, anem a buscar el papa. Que bé, avui anem a la piscina, visca. Ui, ajudeu-me, sisplau. Oh, això no raja. Prem-ho més fort. Oh, ara sí que raja. Oh! Tinc les cames plenes de crema. Jo també em vull. Apaté. Em posaré crema al front. Que guai, també els en posaré a ells. Oh! I jo què, eh? Apaté. Posa-me a la mà. Juguem a pilota? D'acord. Anna, entoma-la. Uai, que em rellisca! Meva, entoma-la, Helena. Oh, oh! Ui! Ai! Perdona, papa. Nenes, aneu en compte. Oh! La pilota! Ha caigut a l'aigua. Oh, anem a buscar-la. Bessones, no us acosteu a la vora de la piscina. Veniu, que us posaré els braçals. Sí, mama. Vine, pilota. Vine, pilota. Ui, que freda. Oh, la pilota se'n va. No vol venir. Entrem a l'aigua, va. No, que és freda. No, no és freda. Sí que és freda. Què feu, nenes? La pilota és a la piscina. Anem a buscar-la. Aneu amb compte. Sí, papa. Juguem a l'aigua? Sí, entrem a l'aigua. Que divertit! Helena, vine. No, no vull venir. L'aigua no és gens freda. És que ara no vull jugar. Oh, què és això? Oh, que divertit! On és l'Helena? No ho sé. Mira, és allà baix. Per què no juga amb nosaltres? Perquè és fredolica. No és fredolica, és poruga. És poruga? Sí que ho és. Helena, sisplau, ajuda'ns! Però què us passa? Helena, vine! Corre! Ja vinc, ja vinc! Helena, sisplau, ajuda'ns! Ja vinc, ja vinc, ja vinc! Corre, que se'ns menja la balena! Oh! Helena, sisplau, ajuda'ns! Per què rieu? Era una broma. Mentideres. És que volíem que vinguessis a jugar amb nosaltres. L'aigua no és gaire freda, oi? Una miqueta.